On has estat? A la Univo, l'abreviatura de l'Alma Mater Studiorum, a la ciutat de Bologna, a Itàlia. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Dividiria en tres parts l'objectiu de la meva estada. En primer terme, fer un intercanvi de procediments administratius entre la Pompeu Fabra i la Univo, sobretot l'Escola de Dret. En segon terme, conèixer l'organització de la Univo, sobretot el servei als estudiants, i per últim, practicar el meu anglès i sobretot el meu italià. Com vas preparar la teva estada? Amb temps, buscant la pàgina web de la Universitat de Bologna amb la persona adequada, la senyora Valentina Coma, que acull els estudiants o pas d'altres universitats, i després vaig veure que aquesta universitat té molt de prestigi des del 1088, sobretot la seva escola de dret, i en general aquesta universitat envia 2.300 estudiants cada any i també rep 2.400 aproximadament. Quines activitats de l'estada destacaries? En primer lloc, vaig reunir-me amb Valentina Coma, la persona que t'acull. Ella em va presentar a la universitat i després jo la Pompeu, gràcies als tríptics que m'havia passat la WICPI, i així vaig poder fer millor difusió. Després també destacaria l'acollida que m'ha fet l'Escola de Dret i el seu equip de Ganal, i les accions d'Alma Orienta, que acull els estudiants internacionals de dret i també els envia a altres universitats, i el servei d'ESPIN, que concretament està a l'Escola de Dret i porta més directament tot el tema de notes i mobilitat dels estudiants de dret que venen i marxen. Després també voldria destacar la meva estada amb la URP, que és l'Ufficio Internacional al Público, on les companyes ens van ensenyar com atenen els estudiants i també donen informació del campus de Bologna i altres campus que tenen a l'Emília Romana i al campus de Buenos Aires. Després també vaig reunir-me amb Massimo Caravita i la seva cap, Daniela Calzoni, que estan a la biblioteca. Em van ensenyar el Centro de Documentación Europeo, on hi ha llibres de dret molt importants, i em van fer una visita guiada explicant-me com els estudiants de dret feien les consultes digitals i en paper. I em va sorprendre molt el sistema digital que tenen per guardar els documents de dret amb una màxima qualitat i amb poc espai. I per últim també podria destacar tot el treball que vaig veure a l'Escola de Dret, dels companys de didàctica, la Gaia Franelli, que porta el tema internacional en l'ESPIN, i després també el tema d'horaris i altres gestions administratives que porten altres companys que vaig conèixer. Què és el que més t'ha sorprès? M'han sorprès diverses coses, entre elles la reforma del 2012 de Berlusconi, que em van comentar companys d'allà, en la qual Berlusconi comentava que era millor fer retallades, i l'Escola de Dret i la Universitat de Bologna en general va ajuntar facultats i departament fent una espècie d'UCAS, com aquí a la Pompeu. Després també m'ha sobtat que continuen amb uns crèdits específics d'ells, els CFU, els Crèdit Informatiu Universitari, que després es poden convalidar amb ECTS perquè internacionalment els seus estudiants també puguin fer correspondències. Després també he vist que s'han sorprès molt de la nostra universitat, que és moderna i jove, i que estem molt ben organitzats malgrat tenir 25 anys d'existència. Després també vaig veure com els estudiants col·laboren molt a la vida universitària. La setmana en la qual vaig estar vam fer el Campus Night, que és com una espècie de festival grec aquí, i la universitat els hi deixa poder organitzar conferències de poetes cèlebres i de fer totes les performances que considerin. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Que l'aprofiti molt, perquè és una gran experiència professional i personal, sobretot que s'ho preparessin amb temps, perquè jo vaig haver de compaginar l'agenda del nostre servei amb la meva cap i l'equip de Ganal, i després també amb l'agenda de la universitat que m'acollia. Van tenir molta predisposició, però s'han d'intercanviar molts missatges electrònics, com el meu cas, i veure clarament l'objectiu del programa d'activitats, perquè a mi me les van fer específicament, perquè era la primera vegada que anava algú de la Pompeu Fabra,
i bueno, no tenia cap contacte allà i llavors s'ha de preparar amb molt de temps. Després també que aprofitin per practicar idiomes i fer contactes i dono les gràcies també a la meva CAP, als meus companys, l'equip de GANAL, el Servei de Desenvolupament i la Unitat de Relacions Internacionals que m'han ajudat per fer possible també aquesta estada.